Amics, amigues, benvinguts al lloc on tot és possible, perquè de vegades la realitat pot fer un gir inesperat. Per exemple, imagineu-vos que les tres cares visibles de la partida de TV3 fossin dones, o més concretament, germanes. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, les partides Sisters! Així! No sé, fins que el Javier tanqui aquesta introducció. Jo? Però si jo estic aquí! No, tu no. L'altre, el de blanc i negre. Ah. Ja ho veuen, els dissabtes a la nit, tot allò que és impossible pot ser possible. Benvinguts a la partida de TV3. TV3, esteu buscant un programa amb ciència, amb música, amb concursants, amb convidats, doncs aquí l'heu trobat, la partida de TV3, un programa on sempre fem especials de pares, fills, nets i avis, i avui un especial germans. I els hi demanem ja un fort aplaudiment, si us plau, que passin el Gerard, la Laia, el Miquel i la Mònica. Miquel, Mònica. I per aquesta banda, què tal, Gerard? Laia, ja som aquí. Ai, hem encetat aquest programa amb tres germanes partideres, i no sé d'on han sortit. I ara ja tenim aquí uns germans de veritat. Sí. Vosaltres sou els germans? Canet. Molt bé. I vosaltres tenim un somni, oi? I no veniu de Canet. El somni el tinc jo. Miquel, Mònica, el somni el tens tu? Sí. Què ets, el gran, el petit? Som els mitjans. Però de vosaltres dos, El petit. El petit. De vosaltres dos, el petit. I el somni és per ell. El somni és per ell, sí. El somni és per ell. El tens mimadet, eh? Mira, no, jo crec que em va agafar un moment de... Sí, li vas dir que sí? Transitòria, vaig dir que sí. Vas donar la seva paraula i ara, pum. Exacte. Aquí estàs, a la partida. Per què? A veure. Per una Harley Davidson. Una Harley Davidson? Una Harley Davidson allà. Un somni? Oh. Fa molts anys, que, bueno, 20 anys o així, ara sí. Aquí es veurà, no?, l'edat que té, pobra, però... I jo en tinc, bueno, més, o sigui, que si ja tremendo. Si només dius això... Bueno, escolteu, per la meva iaia, per exemple, que igual no sap el que és una Harley Davidson, una moto d'aquelles grans, noto... Sí, sí, per anar... Que les venen amb una barba i un tatuatge, sabeu o no? Va, sí. Ah, sí? Va tot el kit complet? Va tot el kit. Extras, sí. Doncs això m'ho quedaré jo, ja ho veig a venir. Sí, veniu a jugar per una Harley Davidson, eh? Sí. Em sembla molt bé. Gràcies. Miquel, Mònica, molta sort. Jugarem amb la lletra A i aquell serà el vostre sofà, però anem a parlar d'un altre somni. Oi que sí, nois? Sí. Laia, Gerard? Sí, sí. Un altre Harley Davidson, oi? No. Dos. No. No. A veure, el vostre somni. El nostre somni, doncs, remodelar l'antic taller del nostre pare que tenia, de serigrafia, sí? I tornar-lo a engegar ara per allà. Per un nou projecte. Sí. Aquest nou projecte de què va? A veure, expliqueu-me una mica. És un altre somni. És un altre somni. Sí, sí, això serà per un altre programa, llavors. Correcte, sí, exacte. Sí? No, és... Al principi continuar una mica... Continuar el que feia ell, ell es dedicava a enganxines, feia coses de serigrafia per empreses, però la idea és fer una cosa més personal, fer una marca de roba, també tocar una mica fotografia. És un projecte que engloba moltes coses, perquè de moment és
el més petit. I on és aquest taller? A Sant Feliu de Llobregat. Sant Feliu de Llobregat. Molt bé, doncs lluitem entre una Harley Davidson i un taller de serigrafia. Ja podeu anar cap als vostres seients. S'ho fa bé. Som-hi! Programa especial de germans, i els nostres convidats havien de ser germans. Ells són molt divertits. Són dos personatges de tele que ens fan riure cada dia. Si us plau, demanem un fort aplaudiment pels germans Villas, la Thaís i el Santi. Endavant! Que mal ho vaig fer! Per què? Perquè la guitarra l'he fet, sembla que estigui traient aigua. Vols tornar a entrar o què? No. No, no, que sóc gran, estic cansat. Hauries pogut trucar els Calatrava, home. Hauries pogut trucar els germans Calatrava, que estan molt bé. Escolteu, els Villas, els hem de dir benvinguts o ben tornats, perquè ja heu estat aquí, ja sabeu de què va això. A mi m'agrada molt veure els meus amics de tant en quant. Però ja tinc que crescut la família, ja aquí ja... Sí, eh? Això, què? Ha millorat molt, eh? Tens músics, tot. Era l'orquestra, eh? Sí, sí. Què us sembla? Aquest noi, quan jo vaig venir, animava. Mira, ja té paper. Ja té sou, ja té sou. Sí, ja tinc sou, gràcies. Home, sou, i vestuari, i peluquer, tot. I tot, tot, tot té un camerino més gran que el nostre. Això sí, el meu era molt petit, no ho he de dir, eh? I m'heu posat un avió. Un avió? El camerino tinc a sobre un avió de Emiratos Árabes. Ah, sí? Una avioneta, no ho he entès. I te'l pots endur o què? Això ho he pensat, m'ha fet gràcia, però no sabia si era que no sé què us patrocina o alguna cosa. Mira, nosaltres hem trobat unes disfresses allà de germanes partideres. Ah, no, mira, sí, coses que passen aquí a la partida. Escolteu, Thaís, què et sembla aquí tornar aquí a la partida? Com ho veus? Pues molt bé, us veig a tots. Igual que us vaig deixar, la veritat. Ah, sí? No ens hem mogut, eh? No us heu mogut i no ho hem envellit gens. Així m'agrada, molt bé. Sí o no? I heu assajat a casa el tema de la mímica, les pel·lícules i tot allò, o què? Com va? Pues la veritat és que no. No? No. I el Wyoming està el tio fort o què? El Wyoming està gran. Però bueno, ho porta bé, ho porta bé. No es nota, que no es nota. Una abraçada ben forta des d'aquí al nostre company del Wyoming. I tant, i tant. Els nostres companys de l'APM ens han fet un petit vídeo. Ja saps de què va això, eh? Sí. És una trajectòria la teva molt xula. I l'anem a veure aquí. Ah, sí? Sí, sencera. Jo primer? Tu primera. Perfecto. Les dones primer, oi? Vinga, va. Sí, bueno, perquè el meu és sempre fatal. Endavant! No t'ho dic. El programa d'avui. Anem a fer un experiment insòlid. Vamos allá, no? Anem a parlar de... Thaís Villas! Bien! El teu públic, Thaís. Hola. Vale, prou. Amb morro i irreverència com a úniques armes, la periodista Thaís Villas ha aconseguit ficar-se tots els polítics a la butxaca. ¿Alguna vez ha visto usted alguna de esas peliculillas subidas de tono? ¿A cuáles se refiere? Pues a esas subidas de tono, guarras, directamente. No. Vale, hasta la próxima. Ay, si quiere me lo puede dar en la boca, ¿eh? Vinga. Trobo que vas molt fort. ¿Lleva sujetador? Thaís Villas és capaç de fer Gras Milluna. Ho demostra cada nit el programa El Intermedio. Por lo que reportajes como este... Me encanta, me voy a apuntar. Jordi, escolta molt bé el que et vaig explicar. Busco el morbo, però no sou l'haig de trobar. Thaís Villas, TV3 per les mil i una. El paraíso terrenal. Aplaudiu! Aplaudiu i deixeu de cantar, hola! Gràcies, gràcies. Mira, m'ha resultat, això. Què, no? Ja veus, eh? Hi havia coses millors i tot aquí, però no es podien treure en aquesta hora. No es podien treure. Bueno, aquell programa passava de tot, eh? Menys les mal que aquesta tele per veure està lluny i no veuré res. Perquè jo passo total, me'n vaig. Escolta, mira, Santi, mira, com éreu vosaltres de petits? Us portàveu bé o què? La Thaís i tu. Al principi no. Al principi no, després sí. Qui guanyava amb les patades i aquestes coses? Bueno, és que érem gent covarda. Fotíem la patada i sortíem corrents. Jo sí, jo ho feia hasta d'esquena. Saps? Si venia a pujar alguna tos i feia pau! Així, tirada. I ole. Anem a veure com és el Santi passat pels sedars de la tema. Vinga, va, endavant. Todos preparados. 3. Listos. 2. Alerta. 1. En Santi Villas. Peligro, eh? Voy, voy, que es que lo tengo. Salto. Ala. Fama como... Periodista. Gracias. Ring. ¿Quién está a la puerta? No. ¿Quién es? ¿Quién a la puerta? ¿Quién está a la puerta? Soy yo, soy yo. Ets un expert. Bailando. El Santi Villas. Tiene... Arte del bueno. Tío. Guapo, cantante.
També ha hecho de actor. Me tiene robado el corazón. ¿Y a mí? A mí me encanta. Y yo también. A la bim-bom-ba. Desapareixem ja! ¿Al recorrido o no? Era tu, eh? Només et diré una cosa. Digue'm. Tinc molt més cabell, eh? Sí, eh? Quina barbaritat. Mira. Ole, ole. Molt més cabell. Oh. Escolteu, germans. Màgia, màgia. Us he de separar. Quin horror, per favor. Jo no vindré més d'aquí. Què dius, ara? No vindré més. No, si tu ja passes... Ja em pot trucar el director, ja em pot trucar i pot posar una persona a porta, no vinc. Ara baixarà, ja veuràs. Home, per favor, aquestes Escolta, vídeos. Ha arribat el moment de separar els germans Villas. Vale. Hem de fer un test de compatibilitat. Sí, m'acompanyeu? On? Sí, allà. Anem, anem. Sí, allà davant, vinga, va, anem. Bueno, fa com si ho era, bueno. Fins un test. Aquí? Molt bé. Doncs ja sabeu, 9 preguntes. A la primera parella que arribi a 5 punts, escull un germà Villas. Sí? Vale. Vosaltres, com les estàtues gregues aquelles, no podeu dir ni mu. Vale. Vols que ens tallem els braços, també? No, no, no cal. Vale. Vinga, va, primera pregunta, doncs, diu... La Thaís va començar a despuntar a TV3, això és un fet conegut. Ara bé, el que la gent no sap és que el seu programa de capçalera d'aquesta casa, a més de ser la partida de TV3, òbviament, ella intenta no perdre's mai el concurs anual de Gossos d'Atura. Veritat o mentida? Molt bé, Miquel, Mònica. Mentida. Mentida. No li agraden els Gossos d'Atura, aquell programa anual que Home, fem aquí que TV3. No li agradin tampoc, però que l'hagi de seguir... Bueno, no ho sé, què sé. Doncs... No me la veig. Contesto? Sí, ja pots... M'encanta. T'encanta? M'encanta! La perla... Coloma! Hi ha un pis, és que ho trobo... A tu també, Santi? Una cosa que jo no li trobo explicació. No hi ha un gos que es diu Coloma, sempre surt. Que facin això. En aquest programa sempre surt un gos. I a tu també t'agrada? A mi no. A mi no. Sempre sóc jo la que el veu. A mi els gossos tampoc depèn. Va morir la Coloma, la pobreta. Va morir, era la millor, eh? No, la Coloma, ho sento que la gent diu, Coloma, Coloma. Sí. Però ara ja no. A veure si serà una pastora, perla, jo dic que és un gos. Nunca... Que era el Messi dels Gossos d'Atura. Jo què sé. Un zero. Un zero. Vinga, va, segona pregunta. Diu, Santi és un diminutiu de Santiago, i això també és un fet conegut. Ara bé, el que la gent no ho sap, no sap és que el seu DNI, en Santi, té un nom compost força més llarg. Diu, Santiago Néstor Andrés Villas. Veritat o mentida? A veure, Laia, Gerard. Sí, va. No? Veritat. Santiago Néstor Andrés. Fijo. Sí. Fijo, fijo. Villas. Una pregunta. Sí. A veure, o sigui, ha de ser aquest nom o en puc tenir un altre compost? No, no, no. Ha de ser Santiago Néstor Andrés Villas. Mentida. Ostres. És mentida. Néstor no m'hi hagués dit mai. Sí. És com de Culebrot, no? Néstor? Santiago Néstor Andrés Villas. O sigui, tens un altre nom compost. Té un altre nom. Sí. Com és? No, però això ja t'ho deixo per la propera vegada que em convidis, home, no t'ho diré ara. No, que no, no, que després, no, moment. Que després m'envia un e-mail al guionista amb 50 sí. preguntes i torna, te les ha inventat. Això vol dir que tornaràs a la partida. Ja tornaré, tornaré, vinga, que ja en tinc una, en 50 això, en 49. Ja. Hem de guardar cop ja de mans. Un a un, vinga, va. Tercera pregunta, quan era petita, per Carnestoltes, la Thaís la van disfressar de Dale, el personatge de la sèrie d'animació El doctor Slump. S'ho va passar tan malament que des de llavors fuig de tot el que té a veure amb el Japó i no viatjaria a aquest país per res del món, veritat o mentida? A veure, la Laia, Jora. Veritat. És veritat. Sí. Carai, és veritat. No sé. Avui què, estem encertats o no, Thaís? És mentida. No, estem encertats. Ja tinc prou de pinta d'Arale com per disfressar-me d'Arale. Em disfressava d'altres coses. És mentida. Quina pena. No ho estem però encertant, jo crec, això. Jo crec que no tenim mieda nosaltres de l'Arale, aquesta. I tant. Ah, sí? I tant. Que sí. I a tu t'agrada o no? Sí. El tema del Japó t'agrada? Sí. Sí. Doncs sí. Li agrada? Doncs un dos. Anem per la pregunta número 4. Diu, un dels dos convidats perd els nervis quan la gent xiula. No ho suporta. Quin dels dos, la Thaís o el Santi? Vinga. Mònica, Miquel. Ni consulto, jo vaig directe. Jo, qui és el que val? Qui dels dos, qui és el que val? La Harley, eh? Sí. Sí, però per pues això... ja et pots demanar una mobileta, per perquè va.
va. Jo ja li vaig dir, eh? Jo li... O sigui, va, canvia de moto, ja. Ai, que sortirem amb bicicleta d'aquí, llavors, no? Canvia de moto, perquè, no. Vamos. Soc jo. Ella. Ets tu, no suportes la gent que xiulen. És una cosa que em posa molt nerviosa. És com una enfermetat, que se li diu misofonia. Sí. Misofonia. Misofonia. Que hi ha sons que quasi no s'aprecien, i la gent que els apreciem, es posen dels nervis. Però la gent que menja xiclet, sí. Això, aquestes coses, hi ha gent que li afecta. Però l'enfermetat, qui la pateix? Qui xiula o qui escolta el xiulet? Qui escolta i qui xiula pateix igual alguna clatellada. Sí. I tens algú de prop que acostumi a xiular o què? Sí. Algun sí. Company sí. De feina, algun... Sí. Bueno, no diré algun qui és. Company de feina ha estat a punt de morir. Pel proper programa, també. Sí. Molt bé, i aquí sembla... es posarà aquest malalt, també, que li començarà a molestar el soroll de les Harley, les altres. Les altres Harley. Les que passen per la carretera. Bueno, a veure, nois, dos, no? I ara sí, no, quan jo dic allò de que aquí es tracta d'encertar. Vinga, sí. Va. Havíem vingut vinga, a encertar, vinga. Eh? És que no, 0 de 4 està bé, també és difícil fer sí. 0 de 4 al tanto. Vinga, va, pregunta número 5, diu... El Santi, diu, no suporta els insectes ni els cavalls. Amb els insectes gairebé els té fòbia en general i pel que fa als cavalls té un petit trauma. En una cavalcada de Reis, a Fraga, quan era petit, un cavall dels patxes reials va confondre la seva jaqueta verda amb menjar i se la va voler menjar. Des de llavors té pànic als cavalls. Fals o mentida? Fals o veritat? Gerard, Laia. La jaqueta, se la va menjar un cavall o què? Me la jugo, eh? Veritat. És veritat. Sí. Sí, eh? Li agraden els cavalls. Però amb contundència. Veritat, veritat. Eh? Sí, sí. I no Gerard, li agraden els cavalls. Gerard, Gerard? Gerard. No deixa de dir-ho. Jo sí, no? Mai portaria una jaqueta verda. Un dia se la fa primer. Que malament, no, això? Molt malament. Ara, també et dic. Digue'm. També et dic. No sé, aquí la direcció parla, té això que parla, no? Perquè, a veure, és veritat sí. Que no m'agraden els insectes. Sí, però els cavalls... En tinc un. En tens un cavall. I mai se t'ha menjat la jaqueta verda ni... Bueno, que ho provi, que el sacrifico. Perdona. O sigui que no ho sé. No és que no ho sé. No l'hem encertat. No. Està clar pobre que no. Pobre noi, m'ho he intentat, no eh? Amb lo dels bitxos, ho he intentat. Em sembla allò... 2-3, llavors, eh? Sí. Sí? Doncs això vol dir que anem per la sisena pregunta, eh? Concentració, ara, nois? Va, eh? Som-hi que podem, eh? Vinga, va. La Thaís no suporta els estius. Li molesta el sol, la calor asfíxia, les cremes solars, els gelats, les platges... En definitiva, que estiuejar tot l'any seria un malson per ella, veritat o mentida? Vinga, concentració, eh, Miquel, Mònica... Que això sí que és veritat. Això és veritat, eh? És una dona d'hivern, eh? I la Mònica ha dit que no dirà ni mu perquè, clar, la bicicleta se la juga, eh? Sí. A veure, Thaís, no aniria mai a viure a les Canàries, ni Miami, ni coses així. Jo és el que voldria fer la resta de la meva vida, estiuejar! Carai, res de res, tu. Ai, Miquel, aquesta mà, que ràpida li va. Vinga, un fort aplaudiment pels nostres convidats i concursants d'avui. Va, som-hi, va. Tornem a començar? 3-3. Tornem a començar. Això ja va passar en un altre programa i vam haver de començar de zero, perquè no... Seguim o què, Santi? Com ho veus? No, tira. Tiro, eh? A veure, ara què? Portem 3-3, 6-6. Preguntes... Vinga, pregunta número 7. Tenim més preguntes, eh? En Santi cuida la seva dieta. Cada matí ell es lleva d'hora, agafa atenció. Atenció, agafa trossos de fruita, cereals, mill, suc de taronja, proteïnes, i ho passa tot per la batedora. El resultat, un batut energètic, difícil de descriure, és el que li dóna força per anar cada dia al gimnàs. Veritat o mentida? Aquesta és claríssima. No. Laia, Gerard... No, gimnàs cada dia, crec que no. Crec que no, perdó, eh? Oh! No, mentida, ja, mentida. Mentida. Gerard? Mentida. Mentida. Gerard? Sí, tot teu, tot teu. Perdó, perdó. Toca. I una cosa et diré. Quan arribis a la meva edat, no t'hi podràs moure del gimnàs. Sí! Sí! No et lleva, eh, per favor. És més. Ella va a les 8 i jo arribo a les 9. I canviem.
Carai, però escolta, el batut aquest què porta? Però ell sempre arriba tard, eh? El batut porta de tot perquè de, jo no tinc força. No tens força? Però llavors menjo això i tinc més. Ah. Pues fas tu coses, tu tires allà, pum, tu tires allà, batadora, pum, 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 i ja està. Ja ens passarà la recepta. Tu veus i vas. Home, perquè si ara hagués de començar, que si perquè soc vago, gandul. No vol mastegar. He mastegat tot, el cerebro, pues tot a dir allò fas un cop i ja està. Ja, molt bé, molt bé. Això vol dir que anem 3, 4, això vol dir que no anem certa que en què, quantes ne queden? Queden dues preguntes o una, depèn si... Ai... Jo crec que ja podria deixar que es xivi el públic i tot. Pregunta número 8. A veure, la de la vergonya, diuen. No, a veure. Un dels moments més compromesos per la Thaís va passar en un cine. Allà va esbroncar un home que no parava de xerrar durant tota la pel·lícula. Quan es van obrir els llums, va descobrir que l'home explicava la pel·lícula a la seva dona, que era invident, era cega, veritat o mentida. Miquel, Mònica. Veritat. És veritat, això. Ja tanca els ulls. És veritat. El vas esbroncar molt o què? El vaig esbroncar, pobre senyor. Ai, sí. Bravo! Bravo! A veure, un moment. El vaig esbroncar. Un moment, sisplau. I la seva dona era cega. A veure, i tothom aplaudint aquí. És més. Sisplau, home. Xavier, el vaig esperar a les escales de la sortida. Sí? Perquè estava jo indignada perquè no havia sentit res de la pel·lícula, perquè aquell senyor i això, i mira, i tenia les cortines que tenim a casa, i tenia això, i tenia... El vaig esperar i de sobte veig que aquest senyor arriba amb la senyora, amb el bastó, amb el bastó i jo... Me'n vaig anar a la catedral de genollons a demanar perdó. Perquè em volia morir. Doncs escolteu, això és 3 a 5 i Miquel, Mònica, us toca escollir Germà Villas. Ah, ja han guanyat? Sí, han guanyat. Però clar, amb una que han fet bona, ja han guanyat, ja. S'ha acabat el programa, ja han guanyat. Aquí és així, això, 1-0 i ja està, com el futbol. Ah. A veure. Doncs si no ens saps bronca, triem a la Thaís. A la Thaís? Sí, clar, doncs vinga. Ell de la Carle no t'ho està posant massa fàcil, oi? Thaís, vinga, seu amb mi. Santi, seu aquí al mig. Mare meva, quin t'ha costat això. Quina és la teva càmera? Aquesta que vol? Aquella d'allà, aquella d'allà. Aquella, doncs digue-li a Catalunya que l'altra vegada vaig guanyar jo i van guanyar el meu equip. Sí, amb aquest seient també va ser. No, estava allí. Ah, estaves allà. Ah, llavors avui pot passar qualsevol cosa. I d'allò ja fa 3 anys gairebé, fa d'allò. Ja fa 3 anys. Imagina't. Escolteu, comença aquesta fase de la partida, és el vostre torn, nois, nois de la Harley Davidson. Mans al pulsador i endavant, amb força, va. Boing. A veure, amb què comencem? Què, Thaís, què t'estimes més? Tarrelejar, fer mímica, què? No sé. El que vingui. La que vingui, és igual. És igual. Doncs mira, tenim una prova normal de xou. I em diuen que hem d'imitar. Qui ha d'imitar? Ei. Miquel. Sí. Tu ets l'encarregat d'imitar? Sí. Vine, a veure, hauràs de fer com els personatges, com fan ells. Saps? No pots dir allò de... Jo surto allà on tal o porto el cabell així. No, has de fer com si fos el personatge. Perfecte. Sí? 90 segons, noies. Sí? I anem sortant, no? Posa't una mica més aquí. Que se'ns acudeixi. Noies, 90 segons, teniu preparades? Vinga. Doncs... temps. Però què dices, chavalote? Torrente. Torrente, molt bé, següent. Ay, esto es fantástico. Boris. ¿Boris qué? Izaguirre. Molt bé, següent. Son presionizados. Miquel. Una... No, podem dir següent. Oi. Uno, el Breaking Dance. El Chiquilicuatre. Chiquilicuatre, endavant. 60 segons encara. Tarzan, següent. Mano, erizo. Clar, ja l'has dit. Sí, sí. Vinga, següent. Que són els dies... Rafael, vinga, endavant, següent. Passa. Següent. Boys. Sabrina Sader. No, endavant, següent. Ai, il·lusió. Passa. Següent. Que no els diguis. Que se t'escapa. Vinga, següent. Miquel, que tu puedes. A veure, següent. Sí, vinga. Motiva. Motiva amb la moto. No sé. No? Sí, que sé que hi és, però no sabria fer-lo. Doncs vinga, doncs una. A veure l'altre. A veure aquest. Home, dona. Aquest el Didac el fa molt bé. Sí? Sí, però no et pot dir res. Jo no moriré mai. Dalí? Jo no moriré mai. Jo no moriré mai, perquè no està demostrat que mori mai. Ah, Ponset! Molt bé! Molt bé, com es diu? Eduard Ponset, molt bé. M'estàs pressionant molt, eh? No, és el que em diuen, Thaís. Aquests no... No? No.
Vinga, doncs, encetem amb 7 punts, que està molt bé, eh? 7 punts. I et toca a vosaltres, eh? Són molt fàcils, eh? És molt fàcil? Molt fàcil. Eduard Ponset, és fàcil, oi, Didac? És muy fàcil si tienes les neurones com les de Thaís Villa. Veus, home, veus? Aquest era el Ponset, veus? T'he dit alguna cosa que li hem dit al principi, molt bé. Vinga, va, mans al pulsador i... D'on és tu? Els tres, no? Els tres, vinga, va. Vale, va. Un, dos i tres. Bon. Quina sincronització. Santi, estàs molt abuelo, t'he de dir. Fes el favor. Ara he vist massa mans. Mirant el pulsador aquí com si fos un avi, no? Massa mans. Vinga, va, Josep, va. Juguem el dibuix de malson. I qui ha de dibuixar? El Gerard, dibuixaràs amb la màquina de tabalar. Màquina de tabalar, que la deixarem aquí. Aquí és un gran, Gerard, que jo no hi veig gaire. Aquí mateix. Mira, coneixes aquesta màquina de tabalar? Sí, oi? Ficar les boletes fins que les posa una. Exacte. Hauràs de posar unes boles i tens tota aquesta estona per dibuixar. Fins que sentis aquest sorollet. Fins que sentis el sorollet aquest quan cauen, que fa un... Aquest. I hauràs de tornar a posar unes altres boles. Sí? Vale. Preparat? Puc provar això una mica? Home, i tant. A veure, esborra... Molt bé, boles a la mà i comencem. Ah, sí. Coita, 90 segons per dibuixar i tenim una pista que és de dos en dos. De dos en dos. De dos en dos. De dos en dos. Preparat, Gerard? Preparat, nois? Sí. Preparats, temps. Vinga. De dos en dos. Això és de dos en dos. Pit. Un biquini. Biquini, molt bé. Escolta, molt bé, molt bé. Cirera. Cireres. Cireres, les boles són... Endavant. Ah, això mateix. Guant. Com? Guants. Guants, molt bé, següent. Noi. I... No queden boles. Molt bé, molt bé. Seguim. Ja tenim boles per tot arreu. Bessons. Què passa aquí? Què passa? Bessons, bona, bona. És que jo estic amb la màquina de tabalar. Ai, no, no, cal. Vinga, som-hi. Taula. Aquesta màquina m'atabala més a mi que tu, eh? Cup. Dau. No. Què és això? Boles, boles. No tenim boles, no tenim boles. Lliteres. Lliteres, ah, molt bé, molt bé. Bueno, lliteres. Seguim. Vinga, som-hi, a veure. Les boles, què passa aquí? Walkie-talkie. Boles, posa-me, posa-me. Neymar. Passa. Passa. Passem. Boles, boles, no. Arracada. Bona, boles, més boles. No tenim boles, no tenim boles. No cauen boles. No cauen boles. Cauen per tot arreu, les boles. Esquís. Esquís, molt bé. Bona, vinga, som-hi. Pots seguir dibuixant, dibuixa, dibuixa. Queden 3 segons, 2. Auriculars. Auriculars, molt bona entrada, últim segon. Sí! Molt bé, doncs. Ara, el pitjor, l'orella, eh? Escolteu. L'orella era lletja, l'orella, no sabies el que era. Jo estava més atabalat que ell amb la màquina aquella, que de vegades s'atura. Escolteu, 7 a 6, però clar, aquesta prova era de mal son, punts dobles, 7 a 18. Què estem guanyant? Com? Ja esteu guanyant. Ja t'ho vaig dir, home. Com has dit? Digue'm. O sigui, de repente, 18, en fet. Perquè nosaltres érem de mal son. Perquè era una prova doble, era una prova doble d'aquelles de mal son. Quan vegis que surt el foc aquí, vol dir que és de mal son. Clar, la màquina aquella, el tabalà. Vinga, va, preparats? Vinga. A veure, surt una difícil per vosaltres, també. Boing. No veig massa sincronització amb el tema pulsadors, eh? Ah, no? Mans en l'aire i patapum, tots tres a l'hora. Vinga, va. A veure, va. Això és un xou, mira! Xou cultabalístic. Poseu-vos drets, sisplau. Tenim aquí les cocteleres elegants. Aquí, aquí, mira. Cocteleres elegants, oi que sí? Tenim una coctelera. Oh! Aquí la banda, l'Always i jo, sempre a la White, per intentar posar una mica més de ritme aquí al programa. Sí, sí. Et puc fer una pregunteta musical? Sí. Hi ha germans aquí, a l'Always? A l'Always no som germans de sang, però després de tanta coctelera, tant assaig, tanta música i tants programes, ens estimem com si fóssim germans. És una família, això. És que és una família. Un aplaudiment per la millor banda en directe de la televisió mundial! Bravo! Que no n'hi ha, de programes que tinguin música en directe. Escolta, no n'hi ha. I ara et demanaré una coseta. Unes cocteleres de germans, què?
Doncs mira, especial germans, sí. Cocteleres, pista per vosaltres, que tots els grups hi ha germans. Carai, lletra i música seran de grups de germans. Sí, sí, però tots els grups, m'han costat, no saps les hores que li he hagut de dedicar, però he pogut barrejar dues cançons de grups que són germans. Que, de fet, has estat trucant a les famílies del grup. He estat trucant-los i dient, sou germans vosaltres? Sí, sí, m'ho han confirmat. Doncs vinga, pum. Coctelera. Coctelera. Sí, sí. No tots, no tots són germans, però alguns germans hi ha. Ja podeu començar, ja sabeu de què va això. Ja teniu una llista. Una lletra, una música, i em dieu dos títols o dos intèrprets. Nom de cada, Sí? Doncs vinga, quan vulgueu. Yo voy por mi camino, tú tienes tu destino. Se junta en un momento con todo este sentimiento. Descifrando en mi memoria palabras que te nombran. Te recuerdo que mi nombre no es Dolores, sino Lola. Molt bé, molt bé, molt bé. Hasta luego, Javier. He de dir que la lletra és així, La lletra és així. No ho inclòs. La lletra és així. L'havia de fer, l'havia de fer. I vosaltres em direu dos títols o dos intèrprets. Bueno, hem decidit. Jo crec que ho hem encertat, crec, Jo... Gràcies a la Mai. Doncs és bona, molt bé! A veure, digueu-me. Aviam. Ketama i Pastora. Ketama i Pastora. Doncs... Sí, sí, correcte! Molt bé. Molt bona, molt bona. Creo que les neurones de Thaís cada vegada funcionen mejor. Són moltes hores d'ERE. Sí, no? Molt bé, doncs anem a per una altra, no? Anem per la segona. Germans també, Va. Ui, doncs vinga, som-hi. Escut un temps un temps somiant, he viscut un temps estret, he viscut un temps com cal, res tornarà a ser igual, lluitarem fins al final. Nou matí pot començar, me'n vaig al meu curs, res tornarà a ser igual, lluitarem fins al final. M'has ensenyat que és estimar. Carai, quines cares han posat els nostres concursants, Ai, tu t'has posat tendre, Didac? Jo sí, aquestes coses em posen molt tendre. Doncs bé, tenim aquí uns grups que són germans, oi? Sí. Sí. A veure, dos títols o dos grups de germans. Clar, per això deia. És que un, el menys uno, ja sabíem qui era, però l'altre, la lletra, no la teniu. Mira, diguem, la lletra no la teniu, però si l'ha dit tot el rato o el títol ell. Sí, però no necessitem el grup perquè de l'altre tenim el grup, no? Perquè de la de cor... Una seria, res tornarà a ser igual, no? Res tornarà a ser igual. Seria. I l'altre... Only when I sleep, no? De l'altre teniu el grup. Sí. Only when I sleep. Quina has dit, quina? Only when I sleep. De cor. Only when I sleep. És bon! És bon! Ai! Eren de cors i gossos. Eren de cors i gossos. Ni idea, De la banda sonora. Que era gossos, ni idea. Era de la banda sonora de les Ulleres Vermelles. Des que estava molt. Era això, era això. Anem amb una mica de més de marxeta? Sí. Va, sí. Una mica més fàcil, si pot ser, Vinga, vinga. Vinga, va, a tope. Sí, sí, yo caí enamorado de la moda juvenil. Yo caí, sí, yo caí enamorado.
tinc una, eh? Jo tinc una. Jo tinc una, a veure l'altra. Ai, tenim un, tenim un problema greu. No, no tan greu. Què, la donem per... No, no llavors, bueno, diguem el que veure, tenim. Diguem el que tenim. Un són els Beach Boys. Beach Boys, tenim un grup, i l'altre... I l'altre és Enamorado de la Moda Juvenil. Però qui la cantava, aquesta? No em surt el nom. Com que no? A cap dels tres. No m'ho puc creure. És que no havíem nascut. Si és que... No, no, com? Si és que... Com? Com? Perdona? No havíem nascut. M'estàs dient gran? Clar. A mi hi ha tota la banda. Si és que te la puc cantar sencera, però... Sí. Qui la cantava? No em, sóc, no em surt el grup. Hi havia dos germans, allà. Enamorado de la moda juvenil, de la chica de la mani, enamorado de ti. De mi? Però la... no em surt el grup. I la de Beach Boys no surt la lletra? No, el títol no. El títol no me'l sé. Què? Els hi diem ai. O què? Ai. Era Radio Futura. Radio Futura. Ai. Radio Futura. Ai. Radio Futura. Vinga, va, no cap al sofà. Va, un fort aplaudiment, va. Alegria, alegria, alegria. Bé, doncs, 11-18. Aquesta, prova no, és horrorosa, eh? No t'agrada? És de Torramenta. Però és la favorita d'aquí, de la gent. Però és que o sigui, és la de tornar-se boig, una cosa per un cantó, el cervell mig sí, per aquí, mig això per l'altre. Explica-li el dia. És de tortura. És de tortura. A veure si us toca a vosaltres una altra. Això no es pot tornar... Si ha sortit, no pot tornar a tocar, no? I no tant que pot tornar a tocar. Doncs no, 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 no. A mi, com no em barregin Azúcar Moreno amb Pimpinela, anem llestos, perquè jo no tinc ni idea de res. Són germans, són germans, podria ser. Claro, jo pensava que aniríem per aquí. No serà que no ho he intentat, eh? Però la Pimpinela és... Pues mira, que la Pimpinela és fàcil. Escolta, hem de fer un programa. Fer... Vinga, va, som-hi. Ah, espera, fem-ho així, va, que li farem, ara li farem... Un, dos, no! No volia fer un, dos, tres. A la següent. Aquí està l'Upa, ja engegat, ja engegat. Mira, claro. Ja ens toca jugar. Sí. Mots primits amb el son. O que te pode fazer um coração machucado? Se não cair no chorinho, vai ser devagarinho pra não ser notado. E depois de ter chorado, eu te dar de mansinho, de todo amor o espinho, profundamente deixado. O que pode fazer um coração imprudente se não deixar um pouquinho de seu bater descuidado? E depois de cair no chorinho, sofrer de novo o espinho, deixar doer novamente. Olé! Olé! Això serà un molt fruit amb ball. Qui de vosaltres va ballar? Sí, la Laia, vés a preparar-te, corrents, passa'm el túnel. Yo me quedo con Lana. Hola. Ana, ¿hoy que sí? Ha habido un pequeño fallo, pero no se ha notado, ¿verdad? Yo lo he visto, ¿eh? Yo lo he visto. No, no. Que ninguno ha notado. Pero he dicho, cállate, cállate. ¿Sí? No le estigues la parada a las muchachas. Però, escolteu, a partir d'ara sí que no pot haver errors, perquè ara anem a fer una prova de minut i mig ballant samba, oi? Sí. Sí. Samba Barcelona. Samba Barcelona. I on doneu les classes i on feu les vostres coreografies? Bueno, pues tenemos una academia en Barcelona, donde hacemos clases de samba, sí, estilo río, que es el estilo de carnaval. Hacemos clases de axé y de afro-brasileño. Carai, carai. Això és, bueno, és una activitat amateur, oi? O sigui que sí, va, si hi ha una radeta no passa absolutament res, oi que no? No passa nada. No compañera, passa... yo no creo passa... que no hace falta que le expliques tanto de samba, que yo creo que lo que quiere es el teléfono, te lo digo. Sí. Pues vosotros bueno, también, ¿eh? Però el telèfon clar, del grup sencer. Sí, ja, ja, però clar, per clar, fer clar. Classes, ja per fer mira, classes. Si, mira, si estic jo... Les proves de cara si a estic per participar en aquest concurs, que jo tot el rato llegia Rumbo, dic, mira, la de los viajes de l'internet. I posa samba. Posa samba a Barcelona. I jo llegia això Rumbo, dic, mira, dels viatges. Què té que veure amb la samba, amb el merengue i la cumbia i tot allò? Ja me podeu posar a explicar-me. Absolutamente nada que ver. Nada que ver. No tiene nada que ver porque son de países diferentes. Las sambas de Brasil y concretamente de Río. Molt bé. O sea, es típica de Río de Janeiro. Que hay gente que piensa que es así como de todo Brasil, pero es de ahí. Escolta. Se hizo famosa con el carnaval. Ah, molt bé, molt bé. I la Laia ¿Qué estarà... quieres, practicar un poco? Ah, sí, sí, él sí. Él tiene ay, mucho sí, juego sí. De cintura. Yo podría pedir una alguna cosa. Hombre, poder puedes. A veure. Y saber, puedes. Sabe. Pero así te lanzas directamente. Sí, sí, va, tira, va. Que passi la Laia, sisplau, endavant, Laia, endavant.
Laia, ja tenim aquí. Laia, la samba, què tal? Bueno, molt bé, trobarem, no? Trobarem, sí. Samba, merengue, cúmbia, ja m'han dit que tot és cada el mateix. Cada cap de setmana. Doncs no, la samba és molt especial, oi que sí, Anna? Totalmente. Totalment. Escolteu, teniu... Com ho trobes, això, Santi? Joan, ella, mira, si vols, passaran per de Río, però ella és de Río, però de la part de les muntatges, allà dalt d'aquella... Sí. Que tenen un... que estan en... mal. Mal. Escolteu, tenim una pista, són paraules en francès. Ara ho veus millor, oi? Paraules en francès. Sí, sí, vale. Llenxeu-vos. Sí, sí. Paraules en francès. Però com paraules en francès? És molt prohibit, oi? Paraules d'origen francès. Jo soc molt, soc sí? molt bon francès. Són tres paraules que no pots dir ni els seus derivats. Preparats? Anna, tu ja saps, la coreografia l'ha de respectar completament fil per randa, eh? Doncs, Laia, vinga, preparats? Temps. Vale, és, una, és un menjar... Croissant? Sí. Croissant, molt bé. Vale, què estic fent jo? Ballar. Pues... Dancer. Dancer. No, que ho fan amb... de color rosa i d'ocel. Canvia, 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 això, molt bé, molt bé. Les noies... No sé, canvia, canvia. Passo. Anem canviant, anem canviant. Molt bé, passem, passem. Passo, passo, passo. Cuidado. El tanto. La... El de Saia de Can Roca, sí. El que fa el Jaru. Xef, xef. Ole, molt bé, xef. Vinga, endavant, següent. A casa... Merda, res. Com? No, que és una paraula. Ah, val, perdó. Vinga, seguim. La caravana. Sí. Com es diuen? Rolot. Rolot, molt bé, següent, perfecte. 40 segons encara. Som-hi, la volta, molt bé. A mi m'agrada... Una altra volta, una altra. Vinga, molt bé. Seguim. Hosti, jo no sé què dir. Què, que no et sentim? Per menjar... Sí. Crep. És, no és salat, no és salat. No és salat, és dolç. I és petit. És petit. No, és, no és salat. És petit, en una caixa vermella. Bombón. La volta, la volta. Molt. Vale. Bombón. Bombón. Macarrón. Bombó. Un. Bombó, molt bé, ara. Sí. Vinga, va. No sé, quan bombó, mengem... Bombó. 10 segons encara. Som-hi, seguim, seguim. Quan marxem a un lloc de vacances i portem... Motxilla. No, de tornada. De tornada. Què portem? Què portem? Amb els avis, amb els avis. Marxeu! Impressionant, arribar als 28 punts. Ara. Que se'n vagi. No, espera. A Río de Janeiro. No, les acomiadem... Que només heu fet que enredar. Les acomiadem com Déu mana, Santi. Escolta, Anna, ens ha agradat molt, eh? Tot moltíssimes gràcies. Sí. Bueno, on esteu? Digue'm on sou. A Barcelona, on? En el centro, en Urquinaona. A Urquinaona, eh? Allà, a les Tres de Vall, eh? Que no se les perdi ningú, eh? Que no se les perdan. I ens veiem aquí a la partida, val? Vale, moltes gràcies. Sí? Us endueu la Laia, ens la torneu com estava, sisplau? Sí. Sí? Doncs vinga, passeu tots els faltos. Vinga, gràcies, eh? Adéu. Cada vegada entres pitjor. Javier. Vine aquí. Javier, vine. Perdona, que estava... Què? Estava fent què portes aquí? No, estava fent un experiment, ara. T'has creuat amb les noies de la samba? No, no, quines noies? Ah, no. Va, anem a tema, Javier. Què portes aquí? No la coneixes? És un mite de la ciència, Javier. Ah. És la mítica gallina Josefina. Un aplaudiment per la gallina Josefina, home. Tu saps que per les nits estic a la partida, però pels matins a Dinàmics. Ah. Els dissabtes pel matí estic a Dinàmics sempre quan passen 20 minuts a les 10. Escolta, aquesta promo l'has col·locat allà. L'he col·locat perquè la gallina Josefina m'ajuda a Dinàmics. Clar, em diu el director que vol parlar amb tu. Ah. Però bueno, ja, diguem-ho. Dinàmics, Dinàmics, dissabte al matí. Sempre, tots els dissabtes al matí. Molt bé. Diguem-ho que la gallina Josefina m'ajuda al Dinàmics i que avui ens ajudarà a nosaltres en el segon experiment. Què dius ara? Un experiment que no me l'han deixat fer amb tu. No l'hem pogut fer amb el Didac, ni jo mateix m'atreveixo, i serà la gallina Josefina la protagonista. Però ara no, ara no ens ajudarà, per això jo la deixaré aquí tranquil·lament, Javier,
i tu i jo anirem a fer dos petits experiments. Però no la lliguem una mica? No, no, no. Aquí no la deixaràs, eh? Sí, sí, Santi. Que ella vagi coneixent el plató, perquè després ens haurà d'ajudar. Però se'n marejarà només tot el rato rodant les boles, ella aquí mirant. Està hipnotitzant ara mateix, mira. No, perquè ella està fent... Mira, cresta i amotxa. És una gallina científica, Josefina. Busca, busca. Ai, pobra. Ella va mirant i Javier, tu i jo el que farem serà anar a fer la primera delicatessa científica, que és un experiment que la gent pot fer a casa. Acompanya, acompanya. Josefina, queda't aquí un moment. Que es quedi aquí vigilant. Has portat una gallina, tio, això és l'últim. Sí, perquè ens ha d'ajudar per al segon experiment. Però mentre ella observa el plató, t'ensenyo què tinc sobre la taula. Unes dames. Unes dames, unes fitxes d'unes dames i un bol ple d'aigua. Sí. Aquestes fitxes de les dames tenen un imant al darrere. Com les meves, del meu camerino. Perquè el protagonista d'avui seran els imants. Els imants. Avui jugarem amb els imants. Avui han vingut els germans i avui jugarem amb la ciència amb imants. Sí. Fixa't perquè aquestes dames, aquestes fitxes, aquests imants, sembla talment com si sapiguessin geometria. T'ensenyaré perquè poso la primera fitxa sobre l'aigua. Ella més o menys es va movent on vol. Poso la segona fitxa sobre l'aigua, es va col·locant. La tercera fitxa la vaig col·locant també sobre l'aigua. Sembla que es separen amb una espècie de triangle. Elles estan interactuant magnèticament, per això quan jo apropo una fitxa o una altra, fixa't, d'acord? Hi ha un imant a la part de sota que fa que interactuïn. Però ara en poso una altra, la poso aquí, d'acord? I sembla com si les fitxes es reorganitzessin buscant una espècie de quadrat. L'havies posat al mig. La torno deixant al mig, sí. D'acord? Però la fitxa que jo la deixo al mig es situa per fer gairebé un pentàgon perfecte, Javier. Sí, sí, és un pentàgon perfecte. Són fitxes, eh? Les podeu fer a casa, han de surar. Deixo la següent a la meitat. Ella es vol quedar a la meitat perquè els imants o s'atreuen o es repelen. I en aquest cas, fixa't per què es repel. No vol anar cap allà, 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 però al final es col·loca i tenim un hexàgon. Un hexàgon. Ho farem una vegada més, Javier. La deixo en el mig, fixa't. Intento que vagi, però els dos pols iguals es repelen. Vinga, l'altre. No pot, i la deixo. Ah! I fa un octàgon perfecte. Sembla més màgia. Anirem a un octàgon. És màgia perquè sembla que els imants, el mateix, cap allà no pot, cap allà no pot, cap allà no pot, però jo l'empenyo una mica de força, recol·loquen totes, es mouen per fer un... Un què? Enneagon, Javier. Què és això? Això és una xuleta. Porta escrit a la mà. Perquè és molt difícil, això. I ara farem el decàgon. El decàgon! Decàgon d'era com no surti, perquè ha de sortir. Posem l'últim en el centre, Javier, i com abans, no vol anar cap aquí, perquè hi ha repulsió, no vol anar cap allà, no vol anar allà, però mira, la podem col·locar i fem... Un decàgon! Un decàgon perfecte! Decàgon! Decàgon! Per tant, que la gent agafi aquestes fitxes, que s'hi fixi que surin, i que vegin com es van col·locant matemàticament amb les distàncies perfectes. T'ha agradat? Mira si ho saps fer amb les cagaradetes que se t'ha fet la gallineta. S'ha cagat, Dani. Que també té 3 o 4. Això sí que és un decàgon. Sí, no? És que... També vaig fer jo. Què tal? Decàgon, nena, Javier. Decàgon la gallina. Decàgon la recàgon. Com es diu? Com es diu? Es diu... Josefina. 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 Diguéssim quan... Ara ens ajudarà la gallina, però abans que ens ajudi la gallina Josefina, jo t'he portat un altre experiment. Que entri a la taula, sisplau, Javier. No la podries haver portat cagadeta i... No, Javier, perquè ella controla... Aquest no ens ha deixat aquí el pastel i ells ve a fer experiments. Sí, sí. Què vull dir? Vinga, que entri a la taula. Mira, Javier, hem fet un primer experiment amb unes fitxes de dòmino que tenen un imant molt petit. Fitxes de dames, de dames. De dames, de dames, perdó. Però ara t'he portat un imant que l'anomenen l'imant de la mort. Ah, tot el que ha de veure amb la mort m'ho porta el Didac. El Didac, no. No caldrà perquè... És un imant de la mort perquè si t'agafés dos imants, la mata la destrossaria. És un imant potentíssim, fixa't. L'imant el tinc aquí, és un imant de neodímium. Tot això són monedes. I fixa't, Javier, Carai! Com les monedes s'enganxen. Monedes, què val a dir que he agafat el teu camerino, Javier? Que mira que acumules coses. És que el teu, Javier, també és vici. Tu vas passant pels... Tens monedes i monedes... Vas passant pels botes de tots els bars amb això, no, tu? Sí. Pim, i pim, tots els potes... Aleshores, fixa't, perquè està travessant la meva mà, les línies de camp, és a dir, l'acció del camp magnètic travessa perfectament tot... Oh, que maco, Javier! I aleshores arriba fins aquí. Però és evident que la part d'aquí, el magnetisme és més fort que la part de baix. Però atenció, perquè per un experiment espectacular. Mira,
Poso l'imant a través de la meva mà. Sí. Es pot veure clarament perquè jo moc... Carai! ...costat i cap a l'altre, això es veu, d'acord? Estic movent l'imant. Sí. I ara farem el mateix amb aquest trosset de fusta, és a dir, l'imant a través de la meva mà, com l'imant atrevessarà el trosset de fusta. Deixo l'imant aquí, poso, agafarem aquesta moneda, poso l'imant i fixa't què passa. Ara mouré a poc això perquè veieu com, efectivament, d'acord, l'imant fa que la moneda es mogui. I portarem la moneda aquí, la poso ben recta. Espera, espera, que l'he de girar aquest, perquè aquí, aquí està millor. Porto la moneda i... Ai, Javier, aquí, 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 aquí. Ara, Javier, el que veuràs a continuació sembla màgia però ciència. I es basa en el principi que els camps magnètics sempre busquen les puntes i s'acumulen a les puntes. Recordem, l'imant està aquí sota. Sí, la part de dalt no és un imant. La part de dalt és un ferro, no és un imant. Podem apropar una moneda i no s'enganxa de cap manera, d'acord? Sí. Però mira, perquè ara començo a moure l'imant i la moneda comença a pujar per la part metàl·lica. Sí, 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 pots posar la mà. Carai! Sembla increïble, sembla màgia, però és ciència, perquè realment l'imant, el més lògic és que enganxés la moneda més a prop. Però no és així. Prefereix buscar la punta de la moneda, induir la moneda en un imant i que s'atregui el ferro. És tan forta l'emanació que podem posar una moneda i es queda enganxada i podem posar una altra i es queda també enganxada. D'acord? És simplement que hem transformat la moneda en un imant i aquesta moneda... busca el ferro. Podem continuar i la moneda torna fins aquí. Escolta. Javier! No. És que m'emociona. No cal. Però aquí és molt maco. Escolta una cosa. Perquè tot això és un tastet. Sí. Pel segon experiment que el protagonitza la gallina Josefina, i te'n recordes aquella col·lecció d'imants de nevera que tens a la nevera del camerino? Sí. L'he agafada per fer un experiment d'alta tensió després de la publicitat. Però si són uns imants del meu pare. Sí, la no gallina. Passa res. Anem a netejar, sisplau, el sí, tema de la gallina. Sí, ara anem amb la gallina. Sisplau, que no us acosteu al Dani, que porta un imant i us sí, prendrà les monedes a tots. L'imant de la morra. I anem, escolta, anem a publicitat. Twitter i Facebook, ja sabeu, dieu la vostra. Nosaltres també anem a escriure. TV3 continua amb germans. Avui amb germans i amb una Harley Davidson per un cantó i amb la restauració d'un taller de serigrafies per un altre. I una gallina també tenim avui. Bé, una gallina. Ja veurem què passa amb aquesta gallina. Sisplau, us toca a vosaltres. Mans al pulsador. Bona coreo. Molt bona sincro. Anem a veure, què ens toca? Ai, la Josefina, que se'ns ha fet cacones aquí a plató. A veure. Diu... Dibuix de malson. Puntuem el doble, ara, Thaís. Okay. Mònica, Miquel, puntuem el doble. Qui dibuixa? No. Dibuix amb el cap. Ai, Déu meu. Mònica, vinga, va, anem a dibuixar amb el cap. Vinga, Mònica, a tope. Anem a posar el cas. A dibuixar amb el cap. És per a campiones? No cal bé. A veure. Però que jo em vaig a posar esplaiada per aquí, perquè em poso nerviosa. Jo te l'aguanto. És que tinc el cap gros. Tens el cap gros? Sí. Va, jo també, dona, no passa res. És culpa del pap, això, eh? Genètic. Jo, amb el cap. Ja t'hi has fet. Arribes de gallina. T'ofega o no? Puc respirar? Puc respirar. Vinga, doncs, mira amb mi. Per aquí darrere. Oi, com va? Ai. Ja has de dibuixar per aquí, què et sembla? Aquí on hi ha el d'això? No. Aquí. No, aquí, aquesta és la zona del director. Aquí, quan acabis aquí, segueixes per aquí. Sí? Vale, perfecte. I sobretot, intenta tancar la boca, que sempre queda una mica millor. Preparada, Mònica? Me'l puc aguantar, això sí. Sí, te'l pots aguantar. Vinga. Preparats, nois? Sí. Has de dibuixar amb això? Tenim una pista, són singulars acabats en S. Singulars? Singulars acabats en S. Sí, Mònica, preparada? Doncs a pintar amb molt de cap temps. Ui! Singulars acabats en S.
A veure... Singulars acabats amb... Raspall? No, no. Formiga? Formiga? Carai, quin pedazo formiga! Gat? Gos? Has dit gos, gos sí! Gos. Endavant, ah, endavant, temps, següent! Hi ha pis? Hi ha pis. Molt bé. 60 segons encara, ja això està engegat. Seguim. Vinga, tope. És molt cruel, aquesta prova. A veure... Què és això? Cotxe, no? Està molt ben dibuixat. Autobús! Autobús o bus? Bus, molt bé, molt bé. Vinga. Estic marejada i tot. Espera, que me voy cap aquí. Vinga, l'altre cantó. Som-hi. La boca, tanquem la boca. Aquí, molt bé. Espera, que jo no m'hi veig aquí. Un moment. A veure... Pastís! Pastís, quin detall, aquestes espelmes. M'encanta aquesta prova. Un altre, va, seguim. Mira, mira, mira. Mira això, mira això. Cactus! Cactus! Molt bé, acabat amb S, molt bé, singular, Mònica, acabat amb S. Mònica, t'estimo! Un altre, 10 segons encara, som-hi. Ulls. Ulls. No, ulls. Xinet! Ulla, que bona, Xineta! Que vull tornar la setmana vinent. Que bona, aquest xinès ha estat. Gràcies. Jo vull tornar la setmana vinent. Vols tornar la setmana vinent? Sí, la primera vegada ho vaig fer fatal. La teva germana vol tornar l'altre cop, també, veus? Una cosa. Abans d'entrar, ha baixat una guionista del vostre programa i m'ha dit, no pateixis, que el programa és molt semblant a quan vas venir fa 3 anys. I què, no té res a veure? No té res a veure. Res a veure, res a veure. Hem millorat molt, però molt. Molt, eh? Però molt. 23, 28. Has de tindre unes cervicals. Les cervicals. Turis va fer això. Sí. Del camion, això del casco, el cabre, les cervicals, les has de tindre molt bé. A veure, que et toca tu, ara la faràs tu, la propera, o què? Jo, l'altra vegada vaig fer totes, però ara no faré cap. Vinga, som-hi, va, sí, me'n recordo. Te'n recordes d'aquella mà? Claro, però jo ara veig. Aquella mà que et tremolava? O sigui, em vas agafar amb 3 anys menys, la vista encara no tenia cansada. Bueno. 23, 28, mans al pulsador, va, a veure què està. Bueno, ara mira. A veure, una, dos, eh? Ara mira, mira. Hola, que bona! Com a Amèrica. Vinga. A veure, va. Ara veurem què serà, això. Ai, va, que s'animarà el Santi. De malson. Mímica de malson. És una mímica de malson. Què? Oh, vinga, Santi, va, una mímica reduïda. Necessito dues persones. Va, el Santi amb qui? Amb el Gerard? Va. Santi, Gerard, veniu cap aquí, veniu. Va. Llavors, aquesta és molt divertida. Aneu-vos a preparar. Endavant. Escolta... Dida, l'humor del Santi, que és irònic, de vegades. Sí, és un humor àcid. És un humor... A mi m'agrada, una mica de Piqué. Tu sabies el que era un decàgon? Un decàgon? Sí. Jo no, però la gallina sí. La gallina ho tenia claríssim. Ja estan preparats, però els hi falta un detall. Els hi falta això, aquest barret tan maco. Els ajudes un... Bueno, el mini Santi, l'ajudes un... Sí, home, sí. Sí, una mica, a veure si poden sortir... Vinga, el cridem, que em penso que ja està preparat. Santi! Mini Santi, endavant, sisplau! Uau! Bravo! Uau! Clar, li falta el detall, li falta el detall. Et tapa una mica les vergonyes. Escolta, Didac, per què no li dones... No, una mica en Sergio, Per què no li dones el barret i que se'l posi ell? I que se'l posi ell, no? Vinga, a veure. Té el barret. Aquí. Té el barret. Vinga. Au, posa-te'l. Ai, ai, Déu meu. L'ha parat amb els peus, eh? Molt bé. No, no, pensat que no. No, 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 espera. Perfecte. No. La prova sincrònica està... Treu-me serrell, treu-me serrell. No, cap a fora, home. Així. I escolta, una cosa us diré. Aquí a... Mira, que ets presumit, eh? Quina flexibilitat, per favor. Sí, sí. Aquí a TV3 no podíeu fer un debat el dissabte per a nit? I ja està. Però és més divertit, això. I deixar-ho córrer tot. Però molt més. Mira, va. Bueno, a veure. Tenim una pista i tot que diu de bon matí. De bon matí. I només poden fer mímica, òbviament, eh? De bon matí. Són accions de bon matí. Accions de bon matí. Eh? Ah. Dida, qualsevol cosa que li veiem els calçotets, tu l'ajudes i pom, eh? Jo intentaré, també. Va, 90 segons i... Temps. Dutxar-se. Dutxar-se, molt bé, següent. Vestir-se. Posar-se les sabates. Posar-se les sabates, molt bé, següent. Llegir el diari. Llegir el diari. Santi, pots fer alguna cosa? Menjar. És que no... Badallar. Badallar, molt bé.
Següent. Sí, va, dalle. No, però amb, obrir, la, amb la boca, no? Obrir una llauna. Obrir un suc. Veure un suc. L'acció és... Veure's un suc. No. Obrir... Obrir un suc? Fer un suc. Ara. Vinga, va, seguim. A veure aquesta. Digue-ho. Rentar-se les dents. Rentar-se les dents, molt bé. A veure aquest. Mira, quan falte, per favor, quan falte. Però com et poso el desodorant, si jo estic als peus? Posar-se el desodorant. Posar-se el desodorant. Vinga, 40 segons encara, que anem a fer un ple. Anem a fer un ple, va. Què és això? Fer un cafè. Sucar la galeta. No, però és que, clar, jo no puc fer res. Passa, passa. Següent, següent. Patinar-se. Ah, patinar-se, molt bé. Molt bé. No, a veure, tu us ho vull dir. Fer un cafè, prendre un cafè. Prendre un cafè, perfecte. Següent, 15 segons encara. Torrada. Només queda una, només queda aquesta. Fer una torrada. Fer una torrada. Fer unes torrades. Fer, carai, és bona, no? Fer torrades, va, bona, va. Vine cap aquí, mini Santi, vine, vine. 23-40... Però aquí no se sap mai fins al final, eh? Us toca... No? No. Està bé, sí? No. És el moment? No, perquè està cagona. No, què va? Sí. És el que heu dit, quan hem parlat del de cagon, ella s'ha empatitzat amb la geometria i li ha vingut aquest apretón, però... Sí, que ara ja no, no? Ara no. Ara fem un experiment, Javier, que la gent podria fer a casa si tingués 25 imants de nevera, els trenqués i una gallina. Va. Serà millor que el veiem i acompanyo, Javier. Perquè aquí tenim l'objecte protagonista de l'experiment d'avui. Que és això, un globus. Això és una espècie de globus, però el que aguanta el cistell són imants. Aquestes cordes, si t'hi fixes, aquests imants de nevera, els he trencat, Javier, per extreure l'imant. Els meus imants de nevera. Sí, cada un d'aquests imants pot aguantar un pes de 200 o 250 grams. I el record aquell d'Anglaterra que jo tenia també està aquí. No passa res, Javier, no passa res. Ara deixarem aquí suaument la gallina Josefina. I aguantarà això amb els imants? Sí, home, i tant. Són imants de nevera, enganxats a uns fils i enganxats a un cistell. No hi ha res més. Deixem la gallina. A veure, Josefina, tranquil·la, eh? Tranquil·la, Josefina. Aquí, eh? Sí que s'aguanta, sí. Però ara, Javier, ve el joc de jugar-se un sopar. Valenta, aquesta gallina. Sí, home, sí, està entrenada per tot això, la gallina Josefina. Sí, ens juguem al sopar. Un sopar. Sí. Avui, quan s'acabi la partida, ens anem a sopar amb en Santi i la Thaís. Ah! I allò que m'agrada a mi tant, d'anar tibant... Sí. I que li caigui la gallina, que no heu de patir, perquè li hem posat un matalàs molt tou... Sí. Pagar el sopar. El sopar, caldo de gallina. No, però caldo de gallina, com ha de ser amb la gallina Josefina aquí davant. No, ets un no. desconsiderat, Javier. Ah, no. Res, farem un bocata d'allò d'herbes. Veniu, germans Villa, sisplau, sí. Veniu cap aquí. I a veure, com ho fem, això, com ho fem? La gallina el que hem de fer, Javier, ho farem vosaltres tres. Jo també? Tu també. Ah, jo també sí, jugo. Tu també pots pagar. Heu d'activar del fil. Alguns fils sortiran amb l'imant, altres es trencaran perquè estan simplement enganxats. Sí. Com us dic, cada un d'aquests imants aguanta un pes d'uns 250 grams. La gallina n'hi ha una vintena, la gallina pesa 2,5 quilos, per tant, n'hem de treure 5 o 6. Pensa que en els assajos n'hem tret 7 i el 8è ha caigut. Anem a veure què passa ara. Ai, que comenci la Thaís, si et sembla. Thaís, començo jo. A veure. Agafa un dels fills. Vulgui, no? El que vulguis. Hi ha alguns no que no té res a veure amb la disposició ni res. Una mica sí, eh? Hi ha alguns que tiren més. Altres... Bé, atenció, Thaís! Què? Té el taronja, que no està massa tibant. A veure, tiba tu. Tiba. Recordem que has posat un matalàs perquè no prengui mal la Josefina. Perfecte. Eh? Deixem... Josefina! Sí. Per tu. Molt bé. Pareu compte a l'estira d'això, que li traureu un ull a la pobra... Santi, toca tu ara. Ara jo? Sí. Vinga. Tria un... Aviam. Penseu repetir, més són... Un moment, Santi! No. Són imants de nevera. Sí. Amb una mica de cola. Sí, ja ho veiem. Un cordill i una gallina. Si ja ho has dit. Però si això ja ho hem entès. Tira. I hi ha uns més tibants i uns menys tibants. Hi ha un sopar. I uns de no sé què. Vinga, Santi, anem per fer. Busca un que no tibi gaire. Ara jo m'has enredat, que el que volia ja el tenia. Vinga, Santi, que pagaràs el sopar. Aquest volia jo. Va, tira, tira. Molt bé. Que m'ha fet, la vigila! Vigila les pertorbacions. Ai, mi Josefina.
Aviam. Fixa't, perquè la gallina Josefina ho està mirant tot, ho està revisant. Bueno, però és una gallina. Sí, mai he vist una persona més desatrosa que el meu germà. Espera, espera, li toca al Javier, el Javier, fes-ho tu. Vinga, va, jo aquest. Ah, mira, tens empenyat. També val, també val. És igual, ara ja no fa força. Se li manté força, li manté. Clar. Ara jo, no? Ara tu. S'ha de dir que la Josefina és molt televisiva, eh? Sí, però la Josefina està tranquil·la, ella diu... Tu prepara't, que et fotràs una llet, ja veuràs. Tiba, tiba. Nena, no et preocupis, que ja... veuràs com no passa res. Està bé, està bé, està bé, va. Ai, mi xiqui! Bueno, jo vaig a treure un d'aquestes perquè sembla que són com el mateix. Podria estar aguantant el mateix. Ah! 4, 5. Vinga, va, aquest. 6, 6. A saco, ja. Bueno, ara comença la tensió. Fins ara era molt estrany que caigués, però ara realment en qualsevol pot caure la gallina. Jo crec que encara no. Va, doncs... Confiem en la ciència. 6. 7. 7, a qui li toca? Ai, mi José. A mi? A mi? A mi? A tu, a tu, a tu. A mi? Pobreta, no es farà mal. No, no. Mira, ja t'ho juro, si em cau a mirar gallina, ja... És que ja prou. Però no et posis aquí davant, Santi, sisplau. És que vull anar aquí, però com que no dóna voltes, això... 8, 8. Ara sí que estem ara màxima tensió, bé. Eh? Feu una mica repartit. Ara tots els... Tots salvem els les gallines. Aquest, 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 aquest. Salvem les gallines. No. Ara em cauran... Val a dir que la gallina abans de venir ha estat fent una mica de spinning, s'ha primat una mica... Ara em caurà a mi i em tocarà pagar a mi, ja t'ho dic ara. No. Jo de moment no pago, eh? Uf! No, no, ja t'ho dic, amic. Amb quants imants s'aguanta, ara? Amb quants imants s'aguanta? Jo crec que ara ja paga un d'aquests dos, ja t'ho dic. 10, 10. Amb 10 imants s'aguanta, eh? 10 imants. Em caurà a mi, la gallina. 10 imants, Javier, estem en el límit. 250 grams, aproximadament, per cada imant. Amb 10 imants de nevera s'aguanta una gallina. Sí, sí, sí. La gallina pesa 2 quilos. També hem de dir que ha cagat i va més lleugereta. Ah, és veritat, és veritat. Claro, hem de pensar que una gallina pot ser l'imant d'antes ja hagués caigut, però com que ara... Treu-te, Santi! No, que al final em tocarà a mi, eh? Aquest. Aquest, aquest. Nena, per favor. De fer una miqueta de força cap a baix, que em tocarà pagar a mi. Paga la Thaís. No, procureu que no es pulcra. No, paga el Santi, paga el Santi. Ah! Ai, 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 Josefina. Agafa la Josefina, a veure si està bé. Vine, vine, Josefina. Un aplaudiment per la gallina, Josefina. Molt bé, molt bé, molt bé. És una gran. Escolteu. Veniu cap aquí, perquè ara ve quan jo li pregunto al meu estimat Dani com lliga això amb la partida, com apliquem tot això de la Josefina a la partida. Hi ha hagut un moment d'alta tensió, de nervis. Jo patia. Sí, patia, patia, per la tensió que hem respirat. He suat. No, ell per la gallina no, tu per la tensió. Per la gallina també, per la gallina també, la pobra. Ell la gallina, mira, pel caldo. Anirem a fer una dutxa. Una només? Una dutxa. Dues dutxes? Dues dutxes. Va, doncs, Javier. Qui de vosaltres s'anirà a la dutxa? Miquel, el Miquel i el Gerard, ja podeu anar-vos a canviar, passeu pel tub. Va! Se'n van, ja podeu seure vosaltres, germans Villas. I escolta, Dani. Diguem-ho, Javier. Sí. Que ho han fet molt bé, molt a poc, han seleccionat molt bé. És molt complexa. Sí, sí. A treure els imants, perquè hi ha alguns que tibaven més, ho han fet perfecte. La Josefina no ha pres mal. No, mai, home, mai, sempre fem. I et veurem amb la Josefina, amb l'entrega del xec al final del programa, també? Sí, bueno, potser la faig que descansi una mica. Que descansi? Sí, que descansi una mica. Ens veiem d'aquí uns moments, eh? Sí, sí. Sí? Doncs vinga, anem a fer la dutxa i acomiadem el Dani Jiménez! Fins ara mateix! Adéu, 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 adéu! Doncs Miquel i Gerard, endavant, sisplau. Vinga, Gerard, cap al sofà. Miquel. Ja directament? Ja directament, quan vulguis, ja pots posar-te sota el raig d'aigua. Tenim una pista que són cançons, goita tu, i hem de taralejar. Ole, ole! Ole, la Thaís. Estàs atenta. Aquest raig d'aigua... Sí, tu mateix, i començaran els 90 segons. Preparats? Vinga, endavant, 90 segons, Tim. Na, na, na.
Bon dia dels pets. És dia a la pista, la pista és dia. Aquí, aquí. Aquí, aquí. No. Tornem-hi. Passem o què? Passem o què? Passem, passem, va. Som-hi. Totes les cançons tenen dia. Glory Days. Glory Days, molt bé. Bruce Springsteen. Vinga, seguim. El boss. Passo. Següent. Una altra cançó amb dia. Anava bé. Em diuen que t'has de posar sota el raig d'aigua, si no, no compta. Ara, ara. Anava bé without you. No. Ja no puedo más, esto es imposible. No, hem passat, a veure aquesta. Hoy puede ser un buen día. Hoy puede ser un gran día. Vinga, següent, 10 segons encara, som-hi. Passo. Següent. Another day without you. Otro día más sin verte, yo en secada. ¿Ya tienes fred, ya? Ya tengo fred, yo. ¿Qué dius? Fredolic, sí. Ets fredolic. Doncs espera't, ara. A veure, preparat, Gerard? La teva claca, la teva claca està per aquí, eh? Tenim una pista que és nit. Preparats? Nit. Tu has dit grup, també? Nit. Grup o interpretor... Mira, ja hi som, preparats? Vinga, va, temps, endavant. Que em donarà alguna cosa aquí. Ritmo de la noche. Ritmo de la noche, molt bé, següent. No passa. Passem. Següent. Strangers in the Night. Molt bona aquesta, Santi, molt bona, seguim. Noche de paz. A veure, en català. Noche de paz. Nit de pau. Santa nit. Molt bé, següent. Passa. Següent. Michael Jackson. Passa. Següent. Bona nit, molt bé. Següent, 40 segons encara. Següent. No sé. Ves a saber. Va! Següent. Mira, va. Toca la guitarra una mica, No sé què. Noches de Bohemia de Pasión. Ei. Noches de Bohemia, bona. Següent. 5 segons. Calla. Ara perquè l'heu fet marxar, però mira, amb el seu nom, us demano perdó perquè us ha fotut la cara nova. Perquè ara el pobre anava a fer passa! Els arruixava tots, els pobres crios anaven fent tota l'estona així. Pobrico! Ara has fet passa! Ho has vist? I els pobres, aquella part fora de la punta. I el 29-58, el Miquel hauria de ser aquí, no? Li demanem que passi, el Miquel? Sí. Miquel, endavant, ja estàs preparat, oi? Ets aquí? Som-hi, Miquel!
Tot bé? Això per la circulació va d'allò més bé, eh? Sí, espero. Vinga, mans al pulsador, a veure què toca ara. Vinga, nois, va, eh? Endavant. Oi, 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 oi. Som-hi, a veure. Jugarem a la... al... Mods Show Dibuix Mímica. És mímica de malson. Qui parla de la mímica de vosaltres? El Miquel? Però és de malson, és de malson. Com? Ah, mira, malson, samarreta doble. A veure, Miquel, m'has d'escollir una persona del públic que dugui una targeta. Una targeta, una persona del públic, que sigui adult. A veure... Ara tenim una persona... Sí? Sí, la primera que s'ha ofert. La primera que s'ha ofert? Tu ets la primera que t'has ofert, com et dius? Anna. Anna, vine, vine amb mi, Anna. Vine amb mi. Passa per aquí, Anna. Molt bé, Anna. Preparada? Sí, el Miquel també. Heu de fer mímica i només mímica, eh? I amb les mans de fora. Sí. Les de dins ben quietes, eh? Sí, aquesta és la vostra pantalla. 90 segons i tenim una pista. Que és... Veniu una mica més endavant, que sortireu més macos. Aquí, aquí, perfecte. Tenim la pista que diu per endevinar el futur. Coses, objectes o frases fetes per endevinar el futur. Sí, 90 segons, 29:58, eh? Espavileu, noies, eh? Vinga, som-hi, preparades? Vinga. Temps! Eixar les cartes. Tarot, molt bé, tarot. Bola. Bola de... Bola de vidre. Clar, bola de vidre, molt bé. Ouija. Jugar jo sola. Grafòloga? Grafologia, que bé que esteu, ara. Llegir la mà. Ula, com va la pressió. Va molt bé, la pressió. Pèndol. Ula, la pèndol. Vinga, endavant. Llegir somni. A veure, somnis, molt bé. L'han donat bona. Perfecte, va. Margarita. Què? Deshojar la margarita. Català. És això en català? Desfullar la margarita. Molt bé. Bona. Endavant. Seguim. El té, llegir... Els posos del cafè. Els posos de cafè. Català. Com serien els... Oi, el marro. Ah. No. Sí. Llegir el marro del cafè. Llegir el marro del cafè. Molt bé. Les estrelles. No, astrologia. Ah. D'una altra manera. Astròleg. Oh. Astròleg. Aurora Boreal, estrelles... Passem aquesta, va. Passem aquesta, 20 segons encara. Anem sobrats. És que només queda aquesta, Vinga, anem a fer un ple, va. 10 segons per fer un ple. Aurora Boreal, l'estrella, el planetàrium, planetes... Anem a llegir el... Tu ets un senyor, és un senyor que fa... Cartografia. Ai, quina llàstima. Això què és? Oceanogràfic. L'horòscop. Tranquils. Tranquils, aquí veig petons, veig de tot, però... Espereu un moment. Mira, aquí entra el Gerard. Gerard, vés al teu sofà. Gerard, t'he de dir que entres en el millor moment perquè acaben d'encertar 9 paraules, 9 encerts, que són 9 per 2, 18 punts. Però no sabem què amaga la teva targeta, Anna. Ah! Clar, poden ser 36, ens quedem igual, o passen cap a l'altre equip. Us ajudi, a veure. Passin cap a l'altre equip. A veure, com passin cap a l'altre equip, què? A veure, quines ganes de veure, eh? Tatxana, ens quedem igual, que està molt bé, noi, està molt bé. Doncs vinga, va, traiem-vos això. Només la samarreta de dalt, només la de dalt. Ara no s'ha de multiplicar. Exacte. Aquí tenim el mític pendrive que du la Sílvia per la nostra estimada Anna del públic. Molt bé. Vinga, som-hi. Recuperem puntuacions 47-58. 47-58, això fa olor a remuntada. Va, però què dius? Ah, doncs vinga, va. Va, vinga. 1, 2, 3! Molt bé, vinga, es carregaran el pulsador, però és igual. Sí, clar, no dius que s'acabi, ja que tens. No. Vinga, va. És el show. Prova del show. Top 10. Veniu.
el públic, eh? Mira, que alguna cosa a dir. Dues paraules. Top ten. Ai, això vol dir que el top ten ja s'acosta a ser el mític top ten. Si, si no ho és ja, si no ho és ja. S'acosta, s'acosta. Això no és ni de canta una cosa i balla una altra, no. Aquí et canta 10 cançons seguides. Això és una cosa de persona, de serena. Escolta'm, 10 tornades seguides. I has de recordar-te dels 10 intèrprets per dir-me'ls després, quan acabi. En l'ordre que vulguis. De memòria, l'ordre que vulguis. L'ordre que volem. Jo els anoto tots, però quan ells acabin, eh? 10 tornades, Didac, com les portes? Bé, bé. I l'Always també, bé. Oi? Sí, home, l'Always millor encara. Sí, sí. 10 tornades en menys d'un minut, això és un rècord Guinness. Aquí. I alguna cosa comentarem a l'acabar. Ah, mira. No dic res més. No diem res més. Intentaré ajudar amb una mica d'interpretació. Al moment que el Didac i l'Always acabin, jo diré, tindreu 30 segons per dir-me 10 intèrprets. Sí? Sí. Preparats tots? Vale. Farem el que podrem. Doncs, nois, endavant. Not unusual to be loved by anyone. Not unusual to have fun with anyone. Yo y tú, tú y yo. Sí. No dirás que no. It's my life. It's now or never. Segons, a partir d'ara, 10 intèrprets. Tim. Tom Jones. Tom Jones. Britney Spears. Britney Spears. Miguel Bosé. Miguel Bosé. Backstreet Boys. Backstreet Boys. Britney Spears. Pues ja l'heu dit. Hosmar. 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 Sí. Blues Brothers. Blues Brothers. The Blues Brothers. Sí. Ai, jo quina he dit? Era Hosmar i la meva altra era, que era la penúltima, que era la... I a Gerard. Us els heu dividit i no te'n recordes, Gerard. Però jo és que m'he oblidat de les meves. Que, com que... Madonna! Madonna! Madonna. Sí, eh? Us han quedat tres. Bueno, bueno, bueno. Sí. Està molt bé, està molt bé. Us ha quedat It's My Life, de Bon Jovi. De Bon Jovi, això. Ai, què va aquesta, Gerard, era teva? No, no, però no se la sabia. Us ha quedat The Boxer, de Simon Anger Funkel. Ai, clar. Jo ha quedat Te estoy amando locamente, de les greques. Va, aquesta no. Ho hem fet molt bé, i hem de dir que hem començat i hem acabat amb dos mites. Sí. Tom Jones i Hosmer. I una mita TV3, Hosmer. Bravo, enhorabona. Molt bé. Vinga, doncs. Ja podeu tornar al sofà, molt bé. 47-58, déu-n'hi-do. I seguim, seguim jugant. Última prova d'aquesta fase de la partida per vosaltres. Preparats? A tope. Mans al pulsador. 47-72. 47-72. Ai, a veure què. 47-72, el vostre torn. A veure, una prova doble ara aniria molt bé. Una doble, una doble, una doble. Oi, te mostris amb el son. Ja ens anem a jugar, què? Ai, mira, les perruqueries. Les perruqueries. Qui vocalitza de vosaltres? Ai, doncs vocalitza ell. Sí? Miquel, vine cap aquí. Vosaltres dos ja podeu... Ja podeu anar cap a les perruqueries. Som-hi, cap a les perruqueries. Miquel, col·loca't aquí. Yeah.
Molt bé, Miquel, hauràs de vocalitzar o cridar molt, molt, molt perquè et sentin, perquè tenen una música molt maca. Tenim una pista, no teniu música ara, oi? No. Em sentiu? Sí. Tenim una pista que són germans mítics. Germans mítics. Germans mítics. Una mica de música, sisplau, sí? Ara, que bé, que bé, que bé. Estan repartint bitllets de 100 euros aquí fora. Els hi és igual. Val? Això està bé. Ja saps, germans mítics, cridar força, 90 segons i... Temps. Caín i Abel. Harry. Harry. Caín. I Alice. I Abel. Caín. Som... Caín. Harry. Lali. Harry. Caín. Lali. Caín i... Harry mató a Hansel, no? Sí. Hansel. Hansel i Gretel. Molt bé, molt bé. No ha dit Gretel, molt bé. Pili i Mili. Pili i Mili. Molt bé, seguim. Som-hi. Ròmul i Rem. Ròmul i Rem. Quina cara de que ho entenen tot, eh? Fipi... Fipi Zapi, molt bé, molt bé. Si saben el primer, ja està. Les tres bessones. Les tres bessones. Molt bé, molt bé, molt bé. Germans Marx. Germans Marx. Espais? Les espais grossos són hermanes. Passa, passa. Los chichos. Los chichos. Los dos jocs. Chichos. Chichos. Los chichos, molt bé, molt bé. Los chichos. Ai, m'he saltat. Germans Dalton. Los germans Dalton. Molt bé, molt bé, molt bé. Passa, passa. Següent, següent, aquest no. Caín i Abel. Caín i Abel. Molt bé, molt bé. Ara, ara, ara. Ròmul i Rem. Homus i Lampa. Ròmul. Homus i Lampa, és l'exemplar. Hi havíem de semblar d'escorrades. Homus, Homus i Lampa, dos germans mítics de tota la vida, Homus i Lampa, eh? Jo no tinc el plaer, no tinc el plaer, però... Bueno, dic, igual ja podeu seure aquí al vostre set. Però escolta, molt bé, eh? 61-72 heu escoltat diferències, això. Això està molt bé. Ara els hi toquen ells, a veure què. Ara què? S'estan apropant molt. Ròmul i Remo i... S'estan acostant, eh? És el vostre torn, vinga, endavant. Un, dos, tres, no. Darrera prova per vosaltres, eh, d'aquesta fase de la partida, i veiem què toca. Doncs mira, són uns mots prohibits. De mal son, també. Mots prohibits de mal son. L'Eli. No, però amb Eli. Amb Eli, amb Eli. Qui vol definir? Jo, jo. Qui vol definir? Jo. Vine, vine cap aquí, Laia. I... Ai, també hem de contestar. Pum! Què passa, què passa? M'ha fet... T'ha fet... Calambre. Sí. Com es diu? Rampell. T'ha donat rampell. Rampell, rampell. Sí. Escolteu... Ai, ara hem de contestar amb això. Juguem normal, eh? Però abans de contestar, fem una pipadeta d'Eli i contestem. Provem a veure com sona això. Sí. S'ha de xuclar molt. Vinga, tapeu amb un dit. A veure, Gerard. Sí. Sí. No, s'ha de xuclar més, s'ha de xuclar una mica més. A veure. A veure. Posa el dit així. Ara sí, ara sí. Ara sí, ara sí, ara sí. Posa el dit així. A veure, posa el dit, Santi, posa el dit i respira aquí una mica. Així. Sí, vinga, va. Fes una promo de... Para. Quant dura això? No, però has de fer una bona mira. És una bona mira. Perdona, que jo tinc un sopar. Has de definir, has de definir les paraules. Si tens un sopar, no podràs anar al sopar, això, eh? Jo no hi aniria. Però nosaltres només hem d'endevinar. Sí. M'he passat. Sí. Sí. Potser no pipeu tant, eh? No. Jo tinc aquest per si us acaba el vostre. Vale. Tu no? No, jo defineixo. Ella va definir. Ah, només nosaltres. Ella defineix. Poseu el dit. No el doblegueu, poseu el dit. Sí, mira, ja el tenim. Ah, ja el tenim, eh? Doncs vinga, preparats. 90 segons, tenim una pista. Ui, mare de Déu. La pista diu anys. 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 Vinga, va. Sí? I tres paraules que no pots dir ni els seus derivats. Preparats, 90 segons i... Temps. D'acord, és un dia... Sí. Aniversari. No, que s'acaba... Fi d'any. Català? Cap d'any! Cap d'any, molt bé, molt bé, molt bé. Cap d'any, ara, ara, clar. Val, vinga, vinga, vinga. És una... Una bona xuclada d'ell. Quantitat, o no, una manera de... mesurar... Sí.
com de ràpid va... Sí. La... Ràpid. L'electricitat. Però totes les paraules tenen anys. Sí, sí. Passa. Ah, anys llum! Molt bé! Molt bé. Val. Seguim. Hi ha un d'aquests que... és més llarg. Perquè... Any, en un mes... Any de... Any que, de què? Any... És que viciés, no ho sabés dir. any de... Com es diu en català? Com si es morís, com si es morís. Sí, any de... Que se'm va de trobar-me. Passeu, passeu, que el temps corre, passa. Any que... quan acabes els estudis i un d'aquests que no fa... Any sabàtic! Val. Molt bé, molt bé. Com ho va dir, aquesta? Un d'aquests que és d'un país molt gran. Sí. Molt gran, el país més gran del món. Que hi ha com un horòscop així diferent amb animals. En xinès! En xinès! Molt bé! Quan la gent vol que li diguin que és més petita. Any de traspàs. Any de traspàs. Persona petita. Any de traspàs. Persona petita. Amb xaneta. Té! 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 Perquè, vaja... Trobo que has barrejat la prova de l'Eli amb la de la perruqueria. Home, però ja estic drogat, ja. Ai, amb el teu servei. Ja estic drogat. Any de traspàs. Ara ens anem a seure perquè arriba... Any de traspàs no va... Però per què no val aquesta? Any traspàs, sí. No, no, perquè no ho ha dit en el moment. És que ha dit viciest. Viciest no està ben dit. Viciest no del tot. No, jo crec que no. Any traspàs, sí. Escolteu, quins grans concursants... Quins grans convidats. Escolteu, ens ha encantat. Germans Villas, us he de dir que no podeu ajudar més perquè arriba... Clar, ah, ja no? Arriba allò que diuen... Jo estava a tope, eh? El duel final. Arriba el moment de convertir els punts a segons. Tenim aquí 61-80, 61-80 més 120. 120 segons que avui regala la família Vericat de Barcelona. Un fort aplaudiment, sisplau, que estan aquí al públic. Fita'l. I ens canvien els 120 segons pel mític pendrive que entra la Paula. Aquí està el mític pendrive, ja tenim els nostres 120 segons. 61 més 120, 181 segons, dividits a les 4 proves. Qui de vosaltres farà les 4? Mònica, vine al meu costat. I per una altra banda, 80 més 120, doncs 200 segons dividits a les 4 proves seran, mira, 50, eh? Segur. 50. Qui de vosaltres farà les 4 proves? Jo. Doncs vinga, vine cap aquí, Gerard. Ai. Gerard, Mònica... Ai, que se li ha caigut això. Què ha passat? Perdó. Doncs mira, anem a posar tot això bé i ens anem a publicitat ràpidament i tornem de seguida aquí al final de la partida de TV3. Sí. Tornem a aquest duel final. Ja és a punt d'encetar-se i tenim dos somnis en joc. Una Harley Davidson, oi que sí, Mònica, pel teu germà, i després la rehabilitació d'un local del Papa, de serigrafia. I tenim 46 segons per prova, Mònica i Miquel, i per una altra banda, Laia i Gerard, 50 segons per prova. Començarem dibuixant. Mònica, estàs preparada? Mm-hmm. Ja pots anar cap a la pissarra, la nostra pantalla tàctil. Ens posem... Allà, seriosos, aquella és la teva pantalleta. I demanem respostes exactes, eh? Thaís, Santi, ni una paraula. Jo no puc ajudar en res. Pots animar d'aquesta manera, si vols. Vale. Però ja està. Ni donar pistes amb les pestanyes, tampoc. Tampoc, ni pestanyejar. Preparats, 46 segons, dibuixem... Temps. Un arbre. Un bosc. Llocs on dormir. Hamaca. Hamaca, molt bé. Sofà. Banc. Banc, endavant. Llocs on dormir. Sofà. Molt bé. Següent. Passo. Següent. Cadira. Carai, quin lloc on dormir. Cadira. Següent. Cotxe. Cotxe, endavant. La gent dorm a qualsevol lloc, eh?
Passo. Quins concurs ens tenim? Va, som-hi. Temps. 46 segons exaurits. Vine cap aquí. No. Ai, temps. Vine cap aquí, que tenim 5. 5 punts, que està molt bé. 5 a 0. Molt bé, Gerard, preparat per dibuixar. Preparats per dibuixar i només dibuixar, eh? Sí. 90 segons, pista al lavabo, temps. Al lavabo. Dutxa. Dutxa, endavant, 5 a 1. Passa, passa, passa. Passem, passem. Banyera. Banyera, endavant. Al lavabo, al bany. L'aigüera, la pica. Següent. Passa. La bata, el barnús. Barnús, molt bé. Següent, 20 segons encara, tranquils. 5 a 3. Tovallola. Estoreta. Carai, que maco. Mirall. Mirall, mirall més maco. Endavant. Penjar robes, penjador. Penjar robes, perfecte. 2 segons encara. Tenim un empat, 5 a 5. Escobilló, escobilleta, escobeta, com es digui. Escombreta. Ai, estava, Gerard, estava. Molt bé, llàstima, Mònica. Seguim jugant amb la prova dels mots prohibits. 46 segons i tenim una altra pista. Són germans i cantants. Germans i cantants. 46 segons. Tres paraules que no pots dir ni els seus derivats. Miquel, preparat? Sí. Doncs temps. Són uns paios d'un país que és una illa, que abans, a més de la coctelera, ens ha tocat. De cors. Vale. De cors. És un que el Santi havia fet una petició, que volia que per la coctelera cantessin una d'aquests, que hi havia un tio amb barba i la noia que tenia... Una... Seu en Garfunkel, no? No, i la noia que tenia una veueta molt... Pimpinela. Vale. Pimpinela, endavant, 7 a 5. Vale, van anar a Eurovisió en aquestes, van fer el Panolis, són filles de... Perdó, sorry. Eren filles d'algú i estan super recomanades i... Les Ketchup? Sí. Carai! Les hem deixat fenomenal. Així, morenets... Ja són temps! No. Era Ketama! 8 a 5, Mònica, vine cap aquí. Com hem deixat a les Ketchup? Que no ens les trobem pel carrer mai a la vida, si us plau. No. Des d'aquí una forta abraçada a totes aquelles noies que ho feien molt bé. No. Sí o no? Home, jo l'he encertat. Gràcies per recolzament. Vuit. Era més fàcil dir que és una cosa que es posa al Frankfurt. Ai, mira, és que jo ja només que m'has dit cantants i d'això, estic que això com ho diré. O sigui que... Vinga, va, 8 a 5 i tornen a ser germans i cantants, eh? Germans. Sí. Gerard Laia, preparats. Temps. És un grup que el nom del grup té algú a veure amb alguna cosa que està al mar. The Beach Boys. No, que està enmig del desert. Ah. Una illa. No, que està enmig del desert, que és com un miratge. Un oasis. Ara. Oasis. Viuen a Sant Feliu. Estopa. Correcte. Viuen a Sant Feliu. La cantant d'aquest grup... Puc dir el nom, no? No puc dir el nom. Digues, va. Es diu Anna. Mecano. Mecano, molt bé, molt bé. Són quatre, toquen la guitarra. Gossos. Gossos, molt bé. No són gats, són gossos. Són tres... Ai, he dit la paraula. Ai, has dit tres. Va, endavant. Bueno, bé. Temps, 8 a 9, de Jackson 5. Mira cap aquí, Gerard. Ens anem a taralejar. I per taralejar tenim una pista que diu Guateque. De Guateque. Què? Heu fet molts de Guateques, vosaltres, o què? Sí. Sí, eh? Vinga, 46 segons, 8 a 9, i demano només una síl·laba, eh? Una síl·laba. Mm-hmm. Endavant, temps. Na-na-na, na-na-na-na. My baby back. Los Irex? No. Black is Black. Black is Black, endavant, 9 a 9. Na-na, na-na-na-na. Passo. Següent. Xica Lleie. Xica Lleie, desfem l'empat. Na-na-na-na.
Rolling Stones. Rolling Stones. Rolling Stones, 11-9. Passo. Següent. Havia sonat tòmbola. Marisol. Tòmbola. Vinga, endavant. 12-9. Passo. Següent. Passo. Següent. Temps. Ai, ai, ai. Déu-n'hi-do, el Bateque. Déu-n'hi-do, molt bé. 12-9. Seguim taralejant Gerard i ara és gran, són grans èxits dels 90. Sí? Venga. Preparats? Sí. 12-9, 50 segons, temps. Na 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 na. Na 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 na. Spice Girls, ara sí, eh? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Amics per sempre. Català, català. Amics per sempre. Vale. Som-hi. Na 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 na. Només això, passa. Següent. Passa, que fort. Següent. Passa. Següent, Gerard. Passa, que fort, Gerard. Fort, Gerard. Na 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 na. Bailar pegados. Bailar pegados. Molt bé, molt bé. 12-12, empat. Na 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 na. T'he de dir que ens encanten les teves coreografies, tio. Tu fas tu tot sol. Està molt bé, 12-12. Tenim un empat i només queda una prova per parella. Un fort aplaudiment, si us plau. Va, aquesta empenya, va, aquesta empenya, va. Empenyem amb força. 46 segons per fer mímica. I demano només mímica, si us plau. Cap soroll, cap onomatopeia, eh? Tenim una pista que diu... Quin instrument toques? Quin instrument toques? Per això, molt important, no fer cap onomatopeia. 46 segons, 12-12, desfem l'empat. Temps. Acordió. Acordió. Guitarra. Elèctrica, guitarra elèctrica. Guitarra elèctrica, 14-12. Trompeta. Saxo. Saxo. Harmònica. Harmònica. Piano. Orga. Passo. Següent. Tambor. Tambor. 17-12. Triangle. Triangle. 18-12. Castanyoles. Plats. Platillos. Platells. Passo. Passem. 10 segons encara. Maracas. Maraca. Passo. Següent. Piano. Orga. No. Temps. Era teclats. Ah. Teclats. 19-12. Nois, ens ho juguem aquí. Era platerets. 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 19-12. Sí? Sí, estic nerviós, sí. No? Tenim una bona pista, va. Són 7 per empatar i seguiríem jugant. Sí. I 8 per fer el vostre somni realitat. Si no, el Miquel tindrà una Harley a la porta a casa seva, quan arribi. 19-12, 50 segons, tenim una pista, diu, de festa major. Preparats? Doncs... Temps. Correfoc. Bastoners. Bastons. Balls. Danses. Balls de saló. Balls especials. Balls de bastons. Cony. Ball de bastons, ara. Sardanes. Sardanes, endavant, 19-14. Castellers. Castells. Castells, endavant, 30 segons encara. Diables, correfoc. Correfoc, 19-16, 3 més per empatar. Passa. Passem. Geganters, gegants. Gegants, 2 més per empatar. Cursa de sacs. Cursa de sacs, una per empatar. Xocolata amb xurros. Xocolata amb malindros. Passa. Vale. Següent. Passa. Següent. Castell de Focs. Castell de Focs. Oh! Tenim un empat a l'últim segon. Tenim un empat. Vine cap aquí, Gerard, Mònica.
Posició. Vine cap aquí, Gerard. Ets un crac, Gerard, ets un crac. Tenies el Miquel fent allà... Però no. L'últim segon. Castell de Focs. I heu empatat a les quatre proves. Quins concursants avui, eh? Prova de desempat, mímica. Mímica i no tenim pista. Preparats? Sense pista. Per desempatar tenim 30 segons per parella. Preparats? Sí. Un moment, em diuen que tenim una pista, diuen que són jocs. Sí? Vinga. Jocs infantils, jocs. 19, 19, 30 segons, desfem l'empat. Temps. Pedra, paper, tisora. Pedra, paper, tisora. Pedra, paper, tisora. Un, dos, tres, pica paret. Molt bé. Següent. Telèfon. El telèfon. Passo. Següent. Petanca. Bitlles. Bitlles. El fet d'amagar. Fet d'amagar, 24-19. 5 encerts. Atenció, 5 encerts. Molt bé, farem mímica i també amb jocs. Sí? Sí? Amb el Santi Bitlles i la Teix Bitlles. Eh? Escolteu, 24-19, 5 punts per empatar, 6 per guanyar. Sí. 30 segons. Preparats? Temps. El mocador. El mocador. Amagat, amagar. Buscar. Fora. Fora. Següent. Daus. Baldufa. Baldufa. 24-21. El joc bèstia. Passa. Següent. No sé, és igual. Caniques. Bales. Bales. Passa. Dos més. Dos segons. Oh. No passa res. I tenim una Harley Davidson pel Miquel, que entri al xec. Se'n van en moto! I vosaltres què feu aquí? Veniu aquí a la partida a jugar. A partir de TV3, la setmana vinent, que no se la perdi ningú. Moca, vinga!